Reus comença l'any 2018 amb diversos projectes urbanístics sobre la taula. Al llarg d'aquest primer trimestre hi haurà l'enderroc dels edificis del barri del Carme i del darrer bloc de la plaça de Verís Fàbregas, on es farà l'hotel del Pallol. A nivell viari es treballa per alleugerir el trànsit a la zona nord de la ciutat. Més de 78.000 persones han passejat pel centre de Reus aquest Nadal, segons dades del govern de la ciutat. Valoració positiva d'una campanya de Nadal que ha tingut més impacte en la restauració dels mercats que en sectors com la moda o els regals. Els veïns alerten que la instal·lació de càmeres de videovigilància al barri de Sant Josep Obrer ha provocat un desplaçament de la delinqüència de Mas Avelló a Mas Pellicer. El sistema està operatiu des de finals d'octubre. El club de futbol Reus Deportiu salva un punt in extremis davant de l'Alcorcón gràcies a un gol de Jesús Olmo al minut 93. Els roig-i-negres tanquen la primera volta a 5 punts de la zona de descens. L'Orfeo Reusenc obre els actes del centenari amb un acte simbòlic que retorna a l'entitat als seus orígens. Al llarg d'aquest 2018 es faran tot tipus d'esdeveniments per recordar aquesta data històrica de l'entitat. Bona nit i benvinguts al Notícies. Reus enceta l'any amb diversos reptes urbanístics, molts dels quals s'han de posar en marxa aquest primer trimestre. En són exemple l'enderroc d'edificis del barri del Carme, la substitució de llambordes a carrers de la zona nord o la remodelació del castell del Cambrer. A més, des de l'Ajuntament auguren un bon any per a les promocions urbanístiques. El primer trimestre de l'any ha de servir per desencallar diversos projectes urbanístics, tot i que molts d'ells estan planificats a llarg termini. És el cas de la remodelació del barri del Carme, on en pocs dies Incasòl iniciarà l'enderroc de 7 immobles que es troben situats entre els carrers Sant Benet, Sant Francesc i Closa de Freixa, fet que a primera instància permetrà ampliar la zona d'aparcament. Al centre de la ciutat també s'ha de posar fil a l'agulla la recuperació del castell del Cambrer per destinar-los a usos culturals i institucionals. Un altre projecte que també està sobre la taula és l'ampliació del centre de lectura, pressupostada amb 150.000 euros procedents del superàvit de l'Ajuntament del 2016. Tot i això, encara no hi ha dates per posar-lo en marxa. A la vegada, s'està pendent de donar els primers passos per iniciar la millora del passeig de la Boca de la Mina, que compta amb ajuts europeus. Més enllà dels projectes, des de l'Ajuntament auguren un bon any pel que fan noves promocions urbanístiques. És probable que a final d'any doncs, es pugui començar a plantejar la construcció d'aquests edificis que hi ha pendents a Mas Mainer. Tenim un parell o tres de projectes immobiliaris grans, d'edificis de 15, de 20, de 30 pisos per començar a la ciutat i, per tant, és molt probable que comencem 2018 doncs, sense cap grua alçada, però que el tanquem amb 3, amb 4, amb 5 o amb 6 grans grues a la ciutat. Asseguren que aquest primer trimestre es podria enderrocar l'edifici situat a la plaça de Verís Fàbregas, que ha de permetre la construcció d'un hotel a la zona del Pallol. Així mateix, el consistori està planificant millorar la connexió del centre de la ciutat amb Castellvell a través d'una nova ronda que evitarà col·lapsar l'avinguda 11 de setembre. Tancar una ronda que aniria, per entendre'ns, des d'on avui en dia hi ha les pistes de tennis del Reus Deportiu i 300 metres, 300, 400 metres més enllà, enganxant amb l'organització que ja tocaria la carretera Castellvell. Després de no poder aconseguir una cessió anticipada dels terrenys, l'Ajuntament vol acondicionar-los legalment per afavorir que un promotor privat s'hi interessi. Durant aquests primers mesos també es procedirà a substituir els llambordes d'uns carrers del nord de la ciutat i a l'ampliació de l'aparcament del barri Gaudí. La campanya de Nadal de Reus se salda amb valoracions positives però irregulars entre diferents sectors econòmics. Mentre la restauració i els mercats registren increments significatius, diuen, les botigues de moda i regals no assoleixen les expectatives marcades. No arriben amb tot, tampoc, a valorar-la de negativa. Indicadors com el nombre de visitants al centre de la ciutat, les estades als aparcaments municipals i les persones que han visitat, per exemple, la Fira Centre Comercial, denoten un increment global d'afluència a Reus durant la campanya de Nadal. L'afluència de visitants a Reus durant la campanya de Nadal ha estat superior a la de l'any passat. Són dades de l'Ajuntament de Reus a través d'indicadors com l'ocupació dels aparcaments municipals o les persones que detecten els punts d'internet públic municipal. Calculen que el 60% dels visitants duen el wifi del mòbil obert i amb aquesta extrapolació xifren en 78.000 les persones que van passar sobretot per les places del Prim i del Mercadal durant la campanya. Són indicadors i tots ens ajuden d'una manera o d'una altra a poder mesurar quin és l'impacte de la inversió que destinem en aquesta campanya. Tots ells són importants, evidentment ens agradaria poder tenir encara dades més específiques, poder-les analitzar bé. Hi ha maneres i estem treballant perquè creiem que és molt important. Des del govern afirmen que aquests indicadors els impulsen a seguir treballant i és que es mostren satisfets, però no relaxats, diuen.
Pel que fa al sector privat, les entitats comercials han qualificat la campanya de positiva però irregular en funció del sector econòmic. Si bé restauració i mercats, ja com hem dit abans, superen amb escreix les previsions o inclús les dades de l'any passat, en altres sectors s'ha perfilat un model més o menys similar al de l'any passat. Els sectors que valoren de manera menys positiva la campanya són la moda i els regals significatius, diuen els comerciants d'aquestes dates. També la Fira Centre Comercial considera que l'època de Nadal l'ha tancat amb dades positives. En quant a resultats d'afluència, hem incrementat un 3,4% les afluències respecte al desembre de l'any passat. Hem tancat aquest mes de desembre amb 405.700 persones visitants, principalment de Reus i dels voltants. Uns i altres encara ara l'època de rebaixes, un període que amb la recent liberalització ha perdut impacte en el calendari. Amb tot, els sectors menys afavorits aquest darrer mes esperen recuperar el ritme de vendes. Precisament mantenint la tradicional data de l'endemà de Reis, molts comerços han arrencat aquest diumenge les rebaixes d'hivern. Els inicis, però, han estat fluixos. El fet de caure en dia festiu ha fet que molts establiments no hagin obert i només ho han fet, en moltes ocasions, grans cadenes o botigues dels centres comercials i part dels comerços situats al centre de Reus. Malgrat tot, el sector preveu una bona campanya de rebaixes. Dia atípic per començar les rebaixes d'hivern. En caure en diumenge, molts comerços no han obert i al matí no hi havia gaire gent pel carrer. Però cap al migdia s'ha animat i l'afluència de compradors ha anat creixent. Entre els comerciants, alguns poc satisfets amb les vendes, però d'altres asseguraven que no els havia anat pas malament. La veritat és que ens està anant molt bé. Ens pensàvem que hi hauria menys influència de gent i no, la veritat és que la gent està molt positiva. Penso que és un dels anys que més moviment hi ha. A nosaltres al matí ens ha anat bastant bé, la gent ha tingut una bona acollida. Hauria estat millor un dissabte, però bueno, ja tindrem l'oportunitat els anys vinents de fer les rebaixes el dissabte. Per el primer dia de rebaixes ser un diumenge és una mica estrany, però està funcionant bé. Molts dels compradors, en canvi, estaven contents que l'inici de rebaixes hagués començat en diumenge. Pues estupendo, perquè puc anar amb les meves filles a, bueno, anar de compres i estar tot mig obert. Vale? I bueno, hi podem donar un tomb. Demà jo treballo i avui me va genial. El hecho de ser domingo me ha venido un poco mejor que si hubiera sido diario. Pero bueno, yo siempre tengo tiempo porque no trabajo y siempre vengo, me puedo venir. Yo no, a mí no me gusta mucho esto, mi mujer que me arranca para esto, para venir a estos sitios, desde la ropa, pero bueno, hay que venir, ¿qué vamos a hacer? Pero al ser domingo yo no ha ido mejor. Tot i que alguns comerços ja van començar els descomptes fa uns dies, molts no ho han fet fins passat Reis. La majoria de descomptes es mouen entre el 30 i el 50%. Precisament sobre comerç, campanya de Nadal i rebaixes, volem parlar a l'entrevista d'avui. Ho fem amb Pau Salvador, president dels comerciants del Pallol. Benvingut. Comencem pel començament. La campanya de Nadal s'han fet balanç aquesta tarda mateix. El Pallol es correspon amb el que comentaven altres entitats comercials, que la restauració, per exemple, molt bé, i moda, regals i altres sectors, sense arribar a negatius, no tan bons com s'esperaven? Coincidim molt. La veritat és que, de fet, estem posats al centre de la ciutat i, vull dir, doncs, els baròmetres sempre ens coincideixen. Sabem que la restauració ha anat bé i que ha anat millor inclús del previst. Tenim informació de que també pel que se'ns ha dit i que avui he pogut parlar amb ells de que el mercat ha anat molt bé, estaven contents, realment ens alegrem molt per això. I després hi ha tot el sector textil, del calçat, del regal, que potser ha anat una miqueta més enlentit. Especialment va costar arrencar la campanya, després ha agafat un ritme més moderat, més normal, i al final ha quedat doncs, una cosa moderada. A què ho atribueixen, aquest ritme, diguem-ne, doncs això, irregular o diferent de la restauració, per exemple? A veure, hi ha dos factors. L'economia, per molts indicadors que van bé, d'exportacions i això, no es tradueix encara al consum familiar. I això realment fa que doncs, la gent tingui menys possibilitat de despesa de la que realment aniria bé. I l'altre factor també és que, sobretot amb aquest tipus d'articles, de regal, de moda, d'això, doncs les ventes online també estan agafant el seu espai.
Per tancar la qüestió de campanya de Nadal, abans d'entrar en rebaixes, en portem ja uns quants de campanyes, diguem-ne, de grans campanyes de Nadal a la ciutat. Quin balanç en fan d'aquests darrers anys? Aquesta a mi m'ha agradat molt i crec que ha estat molt encertada, tant per les activitats que s'han fet, tant per la promoció que s'ha fet exterior, com per la il·luminació. I coincidim molta gent. La veritat és que hi ha hagut més afluència. Segurament ara un dels reptes que tenim l'associacionisme comercial juntament amb la taula de promoció és que es tradueixi en un resultat més directament afavorir els comerços i la facturació d'ells. Tancant ara el capítol de campanya de Nadal, entrem en rebaixes. Ahir, dia 7, començava el període tradicional, però tot i això la liberalització d'aquest aspecte de la llei de comerç ha fet que hi ha gent que des de finals de desembre potser tingui el cartell penjat. Els ha afectat aquest canvi de llei? Ho han notat? A veure, això desorienta bastant. Abans era l'inici de les rebaixes el dia 7 o el dia 8, o sigui, l'endemà de Reis, i era molt potent. Això ara fa que doncs, es reparteix més i que no hi hagi aquesta concentració, especialment aquesta primera setmana. Ja s'ha anat diluint una miqueta. Tot i això, jo ahir al dematí alguns me comentaven que els anava fluixet, després es veu que se'ls va animar i avui m'adonaven unes dades que prou satisfactòries. O sigui que conto que potser la gent vol tornar a recuperar que les rebaixes tenen que ser passant-los Reis, que per Reis doncs s'han de comprar les coses que venen de gust i no el que ha sobrat, que és el que en definitiva es compra les rebaixes. I, per tant, quina previsió fan de cara a rebaixes? Jo crec que positiva. Segurament doncs, hi pot haver un augment. Almenys aquesta és la manera que s'ha enfocat la campanya. Mencionava fa una estona la taula de promoció, diguem-ne, allí on... L'agència de promoció, exacte, sí. Allí on, a més es troben entitats comercials, ajuntament i diferents actors del sector. Com funciona aquesta taula? Quina valoració en fan de la seva dinàmica? A veure, aquesta taula, doncs, hi ha les entitats comercials de la ciutat. El Tom, la Unió de Botiguers, el Pallol, també estan l'ús de la Fira, el Passeig Prim, i el passeig als excèntrics, em sembla. La valoració, i bàsicament el que fa l'agència és coordinar les nostres aportacions allí. Ells són els que tenen l'equip per fer més activitat i per coordinar això, i des d'allí és on se planifiquen precisament aquestes campanyes. La propera ja serà la d'estiu, i tot el que es va anar fent durant tot l'any. Senyor Salvador, no volíem desaprofitar l'oportunitat, ja que el tenim aquí. El Pallol, en un futur més o menys proper, també ha de ser notícia per qüestions urbanístiques, en aquest cas s'hi ha de construir un hotel. En tenen notícies d'aquest projecte? En quina situació es troba? Les notícies que teníem era que a l'octubre segurament enderrocarien la casa que queda allí, perquè hi havia la possibilitat de fer el projecte conservant aquella casa, que no hi havia una entesa per comprar-la, pel que ens transmetien. Ara sembla que això ja està, que ja l'està comprada i que està a punt d'enderrocar-se. S'ha anat demorant bastant, més del previst, més del necessari, i és una llàstima perquè un hotel a la ciutat de les característiques del que es posarà allí donarà molta vida al centre i, a més, completarà una zona que li fa falta aquell espai. O sigui que tu quan entres allí dius, bueno, veus vida, veus comerç, veus activitat, però, ostres, aquí falta alguna cosa, i és l'hotel. Doncs Pau Salvador, president de l'Associació de Comerciants del Pallol, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Tornem a parlar amb vostès un cop passades rebaixes per veure si realment s'ha recuperat això que hagi pogut faltar durant la campanya de Nadal. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Les càmeres de videovigilància al barri de Sant Josep Obrer no acaben de fer el pes als veïns de la zona. Tot i reconèixer que encara és aviat per fer una valoració general, apunten que l'incivisme s'ha traslladat de Mas Abelló a Mas Pellicer. La instal·lació de les càmeres de videovigilància del Mas Abelló ara fa uns mesos ha despertat opinions polaritzades entre el veïnat, mentre que en aquesta zona els veïns coincideixen en que els actes vandàlics han disminuït, també reconeixen que s'han traslladat a Mas Pellicer, on s'han registrat crema de parades de bus i baralles. Malgrat que apunten que és d'hora per fer una valoració específica sobre la posada en marxa del sistema, també aleguen que ha comportat un problema pel conjunt de residents relacionats amb el tràfic de drogues. I el que s'ha notat és que s'ha traslladat el foc d'incivisme des de la zona de Sant Josep Obrer a la zona de Mas Pellicer.
Hi ha hagut un trasllat, suposem que està derivat del tema de la col·locació de les càmeres, i ara ens estem trobant amb problemes, sobretot d'incivisme i algunes baralles a la zona de Maspellicer, perquè s'ha traslladat el tràfic. No és tant com havia la zona del senyor Josep Cobré, però sí que s'ha notat un increment del tràfic i del consum a la zona de Maspellicer, i per tant, bé, doncs, aquesta situació que ens temien que es pogués donar, que és el trasllat del problema, doncs s'ha produït. La situació no ha donat peu a que d'altres barris hagin demanat la instal·lació d'aquestes càmeres. Des de la Federació de Veïns de Reus reiteren que els contactes amb el consistori són constants. Tot i això, esperaran a recopilar més informació en un futur per fer una valoració més pausada. Un incendi ha cremat la matinada d'aquest diumenge a un magatzem de sabates situat a la parcel·la número 15 del camí de Castellvell de Reus. La nau, de 500 metres quadrats, ha quedat completament afectada i el sostre de formigó armat ha col·lapsat. S'ha cremat tot el material de l'interior, principalment capses de sabates, a més de dos vehicles. Els bombers han rebut l'avís a les 2:20 del migdia. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat 4 dotacions dels parcs de Reus, Tarragona i Cambrils. Amb el foc apagat, els treballs s'han centrat a treure els dos camions calcinats de dins, fer caure l'estructura de la coberta i acabar d'extingir els punts calents. Una altra nau i una fusteria que hi havia a la vora dels fets no s'han vist afectats per les flames. Passem ara a la informació meteorològica, i és que després d'un cap de setmana mogut, tot i que sense pluges, encetem una setmana força freda però tranquil·la. Demà dimarts tindrem un dia assolellat amb pocs núvols. Les temperatures sí que patiran un fort descens amb màximes i mínimes normals per l'època. El vent es mantindrà feble de component nord, intensificant la sensació de fred, amb cops d'entre 10 i 20 km per hora. Moment ara de fer una pausa per la publicitat. Després dels anuncis, tornem amb els esports i la cultura. Repassarem l'empat del Reus a casa contra l'Alcorcón. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu ha salvat un punt davant de l'Alcorcón gràcies a un gol de Jesús Olmo en el temps de descompte. Amb aquest empat a 1, el club de futbol Reus se situa provisionalment a la 13a posició de segona divisió amb 26 punts, 5 per sobre de les posicions de descens. Els reginegres ja tenen la meitat de la salvació al Sarró, tot i que acumulen una ratxa negativa on només han sumat 2 punts dels darrers 12 possibles. El proper partit del conjunt d'Àrits López Garay tindrà lloc el dissabte 13 de gener a les 8 del vespre a l'estadi municipal davant del Lugo. I del futbol a l'hoquei, on el Reus Deportiu ha superat per 3-1 el Lleida i ha aprofitat les ensopegades del Liceu i el Barça per escurçar diferències. Els reginegres han tancat la primera volta de l'hoquei Lliga situats a la tercera posició de la classificació, amb 33 punts, a 6 del líder, el Liceu. Els reusencs han capgirat un 0-1 contra en els minuts inicials de la segona part. A la represa, la reacció reginegra s'ha fet efectiva. Casanovas ha remuntat el partit després d'una gran assistència de Marc Torra. Romà Vancells ha marcat el definitiu 3-1 en la següent jugada. El proper partit serà el dissabte 13 de gener, a les 8 del vespre, contra l'UD Oliveirense. Ja saben que tota l'actualitat esportiva que els acabem d'oferir i molta més la poden trobar a continuació, just després d'aquest informatiu, al Cercle Central. Coincidint amb el dia de la Fundació, ara fa 100 anys, l'Orfeó Reusenc ha donat el tret de sortida a un any especial que estarà ple d'actes emotius, commemoratius i històrics. En l'acte inaugural s'ha tornat simbòlicament a l'origen i s'ha fet un repàs de la història de l'entitat. Durant una estona, l'Orfeó Reusenc ha retrocedit en el temps per situar-se 100 anys enrere, en el moment de la seva formació com a entitat independent separada del centre de lectura. Bueno, avui és el dia que l'Orfeó Reusenc ens hem format com a cor mixte a Reus el 7 de gener del 1918. I avui és el dia que el nostre president, en Carles Robuster, ha fet la signatura per fer els estatuts. I hem ofert a la gent que hagués que ha volgut venir un petit concert del que serà l'Orfeó durant tots aquests 100 anys. A banda del context històric que inevitablement han enmarcat l'evolució de l'entitat, hi han hagut altres fets determinants que han conduït l'Orfeó Reusenc fins a arribar al moment actual. Una de les coses que marca doncs, aquest centenari també és que durant aquests anys es munten les seccions, esbar dansaire, teatre, cos de bastoners, penya d'escacs, excursionisme, moltíssimes. Durant els anys doncs, algunes han desaparegut i d'altres no les mantenim.
En 100 anys d'història, l'entitat ha sofert molts canvis, canvis de junta, d'ubicació de la seu, dels membres que en formen part. L'actual director de l'Orfeó Reusenc, que ostenta el càrrec des de fa 15 anys, explica quins són els canvis que ha anat introduint. He fet un canvi de reestructuració, hi ha cantaires molt més joves, quan vaig entrar els cantaires eren molt grans, la majoria, ja tenim cantaires molt més joves, fem un repertori més adequat als temps, sense deixar de perdre la tradició, els concerts de festa major, això ho seguim, música tradicional catalana, però a més, estem al segle XXI, i s'ha de notar com a coral. El passi d'un documental rememorant la història de l'entitat i l'actuació dels cantors i actors de la secció de teatre han donat el tret de sortida a l'any del centenari. L'acte inaugural ha finalitzat amb la descoberta d'un trencadís ubicat a l'entrada del local que ha regalat Magí Franco, un membre de l'entitat des de fa molts anys. Amb aquest bocí de la història de Reus, nosaltres acabem l'informatiu d'avui i tornem demà, ja ho saben, a les 2 del migdia i sempre que ho vulguin a canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Fins llavors, moltes gràcies per la seva confiança i que passin una bona nit.